Avui porto una pràctica que podem fer en un moment en què hi hagi agitació mental, en què la nostra ment estigui molt cansada, i és l'atenció als sons del moment present. Així és que la invitació és a que seguis en un lloc agradable i triïs la postura més confortable possible. Recolza l'esquena i a veure si pots portar certa suavitat al rostre, allisant el front si està contret amb les properes exhalacions, destensant la mandíbula, portant les teves espatlles enrere i avall. I mentre respires profundament, aprofitant les properes exhalacions per deixar anar qualsevol tensió de les mans, de les cames i els peus, i amb els ulls tancats, porta l'atenció més enllà de tu, els sons que t'arribin. Simplement escolta, sense decidir si són agradables o no. Qualsevol so que arribi a les teves orelles, a l'edifici on et trobis i al carrer, o els que t'arribin a través d'aquesta connexió. I si la ment es despista, torna-la amb aquests sons que no es donaran mai més d'aquesta manera exacta. I nota com quan la teva ment s'enfoca en els sons o en el silenci entre els sons, pot descansar en el moment present.